veig si funcionen aquests robots, com podeu veure, ui, que se m'ho van. I aquests robots ens han fet aquests nins que, per exemple, tenim aquí. Hola, com noms? Ramon. Ramon, aquests robots els heu fet vosaltres? Sí. Com ho heu fet? Primer de tot, teníem que preparar estratègies per fer que els robots surtin de fora, perquè si no sortíem, mostraran a altres i perdríem. Per això nosaltres hem posat una trampa, Nals i jo, aquesta palanca que trolea que en el principi se posa baix i deixa passar els altres i després ell se fica. Una tècnica molt enrevessada que només saben aquests nins, perquè sou tots uns experts vosaltres, Això? Sí. I, per exemple, aquí tenim a més nins que mos explicaran, perquè recordeu que aquests robots estan fets amb peces de juguetes. Vos ha costat molt fer aquests robots? No molt. Quan tardeu en fer un robot d'aquests? Un parell de minuts. Només un parell de minuts, la construcció sencera? Sí. Que ràpid. Antes de començar el vam muntar. I tenen nom els vostres robots? Sí. Que nom el teu robot? Bueno. No ho vol dir? Bob Esponja. Bob Esponja. Un nom molt divertit pel teu robot, sí senyor. Mira, i aquí tenim a Carme, la monitora d'aquests nins tan simpàtics. Carme, com s'ensenyen aquests nins a fer tot això? Bueno, en aquests nins se'ls ensenya bàsicament llançant un repte, se sol treballar des de les motivacions que ells tenen i els llances un repte i que ells treballin en equip resolguent aquest repte a través de problemes, de curiositats i que entre ells s'ajudin. El principal és que ells treballin en equip i que ho resolguin ells, és a dir, i després tu els vas dirigint un poc, però la veritat és que és un gran equip, s'ajuden molt entre ells, inclús que són equips diferents i s'ajuden entre ells, fan molt bé la feina, és increïble, la veritat. Equips com, per exemple, els d'en Niqui i en Pau, que abans ja els han vist i que a més ara ens faran una demostració que jo m'he quedat al·lucinant. Pau, explica-mos què fareu ara, què mos mostrareu? A veure. Ara vos mostrarem que el robot és capaç de tocar una cançó. Ah, sí? Una cançó? Una cançó. O sigui, el teu robot canta? No, notes musicals. Ah, notes. Ah, vale. Ben, com és això? Pues per aquí tu vas amb aquest. Ah, idò, que vos pareix? Que t'ha pareix, Victòria, això? M'encanta! Aquest robot canta. Total. A veure si te podrà acompanyar en el pròxim disc. No ho crec. I amb aquesta música d'un robot fet per nins de l'escola d'Inca mos despedim.